Oriol, primer de tot, molt bones. Bon dia. Valoració d'aquest empat a 0 davant l'Ebro, un puntet a fora de casa. Molt positiu, ho remarcava dins del vestuari amb els companys, crec que veníem de 3 partits una miqueta tocats, l'important no és el punt és molt important en aquest camp, però és que hem tornat a deixar la porteria 0, que veníem de partits d'encaixar gols, no? Jo crec que l'equip ha sigut ambiciós, s'ha vist un Lleida ficat al partit, molt concentrat, no sé quantes accions de pilota parada ens han fet i l'equip ho ha resolt molt bé, llavors jo crec que aquesta és l'actitud, seguir vull dir, sumant i la setmana que ve importantíssim els 3 punts, no? Marc Martínez, que és una de les veus experimentades com tu del vestuari, ha dit que ell se n'encarregarà de que, per exemple, els més joves no es fiquin nerviosos després de 2 puntets de 4 partits. Comparteixes, com a també veu experimentada del vestuari, les paraules de Marc Martínez? Sí, al final és que portem més partits a les esquenes, tenim més experiència, hem de saber controlar això, és un vestuari amb gent jove que acaba de començar, que ens aporten moltes coses, però sí que és veritat que amb aquestes coses, la pressió o aquests nervis, que no els hi passi factura perquè estem fent les coses molt bé, ha sigut 3 partits que no s'ha pogut aconseguir la victòria, jo crec que avui és un empat positiu i d'aquí cap amunt, tornar a veure el Lleida que estàvem acostumats a veure tots. De qualsevol manera, Joan, una evidència, i així ho diuen els números, que heu perdut l'avantatge que teníeu al capdavant de la taula classificatòria, que enllaceu 4 jornades sense guanyar. Com se pot tallar això? Com s'arregla aquesta qüestió numèrica, parlo? El més important és que l'equip és optimista, l'equip no ha baixat els braços, l'equip veníem d'una ratxa negativa. Avui potser la gent pensarà que és un mal punt, que s'havia de guanyar, però jo torno a dir que és un bon punt en un camp molt difícil. Pocs equips han guanyat aquí, si no recordo malament 3 equips, i el més important, la porteria 0. I crec que hem de ser conscients que a casa no ens pot tornar a passar el que ens va passar la setmana passada, hem de fer l'esforç que a casa hem d'aconseguir sempre, intentar aconseguir els 3 punts, que això ens farà estar a la part més alta de la classificació. Joan, només 3 jornades de la segona volta, però s'ha compactat la classificació de tal manera que evidencia el que tu deies, que això està molt igualat i que no serà fàcil fins l'última jornada, no? Sí, tots estem molt... La segona volta sempre és molt més difícil, més complicada que la primera. És per això dèiem que la primera era molt important, aquest marge de punts, perquè sempre hi ha un petit batxe, podríem dir, una irregularitat. Jo crec i espero que l'hagin passat, que el Lleida torni a ser el que érem, que en repeteixo, i jo sóc optimista. Jo, des d'un començament, crec en aquest equip, crec en els companys, crec que hi ha molt bona plantilla i a part, el bo és que molta humilitat, gent que creu, gent ambiciosa i amb il·lusió de fer coses grans. Llavors jo espero i crec que el Lleida ho aconseguirà, no? Joan, tu ets un dels veterans del vestidor. Avui has demostrat un compromís amb l'equip perquè has arriscat la teva salut. Ho ha dit el míster en roda de premsa. Tenies un petit trencament muscular i has volgut jugar. Per què? Perquè jo també sóc una persona que m'agrada sempre estar al camp al terreny de joc, m'agrada estar amb l'equip, no he pogut estar durant 3 dies de la setmana amb l'equip quan era un moment dur, crec jo, perquè veníem de 3 setmanes difíciles i com t'he dit, me sento important dins de l'equip, els joves crec que això ho han de veure, d'un veterano que sempre vol estar allí, vol ajudar i el més important avui, si he pogut ajudar els últims 15-20 minuts, que hagi pogut sortir al camp i ajudar els companys, d'això se tracta, de que tots sumem i anem pel mateix camí.